Iu! Aquí hi ha un pedaleo divertit, Però bueno, fins ara brutal, aquesta baixada, sí o no? Maca, maca. Dale, dale. No tenia pressa, aquell nano. Sí, tio. El millor, per venir. Ui. Hòstia, sí, aquest trosset no me'n recordava. D'aquesta curva amb el repatxonet és cabrona,
bajada que es per fora aquí. Mireu. Aquesta és la més guapa en diferència, no? Sí, sí. Fotem? Sí. Aquesta és la que no s'ha de fer. Vale. Ja, és que m'he equivocat. Joder, tio, puta merda. ¿Vale? Mardarada, tio, aquí al final. I aquí que arribes ben cuit, amb aquest rock garden tot enfangat, és molt interessant. Vaya tela. Bueno, aquesta és l'especial top. Sóc que l'ha fet la primera i estarem frescos. Parem una mica o què? Dit, demana-li. Passo, Quim.
Joder, la puta pedra aquesta, nano. No m'he matat de miracle, tio. M'ha quedat una marxada davant que flipes. Joder. Uah. Uah, aquest repechón és criminal, eh? Mare meva. I tant. Merda, així no. Wow, pero guapa, tío. Uy. Espectacular. Que bona, Dani. Que bona, tio. Bona, eh? Panyes de sortir bé, sí, ja m'ha ficat els pinyons i sortir una mica com cursa, però després ja no apreto. Això és el que diu sempre, després va fondre tot el rato. Sí, sí. Fot-li. Que ja et coneixem, Dani, ja et coneixem. Vale. Vinga, va. Vas tu o què, Ibai? No, tira. Vaig jo? Sí, que yo... Ja voy.
Perdó, Molt guapo, perdó. Molt guapa, tio. Sí, ara ve... Ojo, Ibai, estem parats. Que guapa, tio. Estic gravant? Ah, merda aquesta. Què? Per dintre, no? Millor o no? Hòstia, l'Uriarte, no? Hòstia puta, no. Está jodido esa parte, ¿Qué tal, Márquez? ¿Bien o no? Bien, Márquez, bien. Aquí hay que cerrar. Espera, que aquí també déu-n'hi-do la volta que fas, loco. T'hem dit que t'esperis, Quimet. No, no tinc problema. Jo em sembla que tiraré per fora i diràs. Sí, és el que t'he dit, ja que per Vaig a fora... provar per dintre. Que fora és maco? Bueno. Molt bé, tio. Aquí és molt més net. Aquí és... Ja vull! que no Fa m'hi... fatal de la vista. ja ho sé, tio, que estic gran, tio, que estic gran i no m'hi guipo, ja m'haig de fer ulleres, tio, de prop, no veig res. Ui, no. Joder, que mal, tio, he fet per fora, tio. Buah, que no m'aguanto, tio. Buah. No m'aguanto per dalt. Bueno. Está resbaloso. Sí, sí, tío. Uy, aquí que ya. Tu, per aquí rellisca molt, Ja, Tu què fas aquí parat? m'he empanat i m'he quedat aquí clavat. Aquí has d'anar a fondo, esquitxant a fondo. Sí. Tu vaya liada, no? Sí. Res, per sobre. Tira. Sí, ara com arrenco aquí, guapo. Ah, guapo. Ah, puta. Ja t'he dit, doncs. Sí, tira tu. Aquí és res, a fondo i esquitxant. I a dreta, no? Sí, una mica. Sí, però t'has de cardar l'aigua aquí ja. Això era per si acabàvem avui amb la bicineta. Ah, això és per allà. És per la dreta ja. Ui, estàs bé? Sí. Hòstia, quin susto, tio. T'he vist aquí parat i dic... Sí, planant, la gent es fica per sobre, tio. Per sota? Hòstia, tio. Per sobre. No, per sobre. És per allà millor, Per sobre, sí. No te fiques pressió, tranquil. No, tranquil. Estem provant, Ja.
Yeah, boy. Corriolet d'enllaç a la vora del riu, molt guapo, eh? Molt romàntic, eh? Ai. Volen. Com vulguis. Vale, va, fem la fugida, fem la puja, ¿vale? Sí. Oh, merda. ¿Vale? Vale, vale. Vale. Ojo, Ibai, ojo, ojo, ojo. Que un nano s'ha enganxat aquí. Curva, aquesta és tancada, eh? Es tanca. Però crec que pots anar per aquí dalt. Una mica. Ah. Oh. Merda. Oh. Vaya pujadot que hi ha aquí. Mare meva. Uf, treu els fets aquí, eh? Está guapa, ¿eh? Está guapa, tío. Guapa, ¿eh? Sí. Yo, muy divertida, ¿eh? Sí. Muy divertida.